Començam el bloc d'informació electoral. Bon vespre des del Parc de Sarriera, on en aquests moments té lloc l'acte central de la campanya electoral de la candidatura Units Podem Més a Mallorca, una candidatura que ha duit fins a Palma la plana major en l'àmbit nacional. El candidat a la presidència del govern, Pablo Iglesias, el número 2 al Congrés dels Diputats per Madrid, Iñigo Errejón, i també els companys de València, Mònica Oltra, que parla en aquests moments, i també de Catalunya, Xavi Domènech. La batllessa de Barcelona, Ada Colau, també farà una intervenció. De les més esperades, la intervenció de Pablo Iglesias ha estat carregada de referències a les illes. Ha fet referència, per exemple, a l'oposició a les prospeccions petrolíferes a la Mediterrània, a la tarifa plana per als vols entre illes i també a la defensa de la llengua catalana, recordant la manifestació de l'Assemblea de Docents de la passada legislatura. On trobem un puesto que no ens recordi a la corrupció que ha hagut a aquestes illes? És impossible, perquè som tanta gent, som sempre tanta gent, vàrem omplir absolutament el Palmarena, hem estat capaços d'omplir el Parc de Sarriera, i jo us vull demanar una sola cosa, una cosa, i és que el dia 26 omplirem de vots pel canvi, de veritat, per les polítiques de progrés, les urnes de totes les Illes Balears. Tenemos muchos españoles, señor Rajoy, que no se pueden permitir comer carne, comer pescado o comer huevos, o que no se pueden permitir comprar una lavadora, o que no se pueden permitir pagar la calefacción en invierno. Esos son los españoles que tenemos, señor Mariano Rajoy, como consecuencia del fracaso de sus políticas económicas. El señor Rajoy sabe perfectamente que en las islas les vamos a ganar las elecciones, pero quiero informarle de otra cosa hoy aquí con vosotros y vosotras. Les vamos a ganar las elecciones también en España. Se las vamos a ganar.